busco una especie de distanciamiento, de conversación, ¿no? Pues yo quiero caldo de ti, no sé si eso es verdad o no. Y si des de la conversación es donarà alguna instrucción a la resta de alcaldes que puguin veure's doncs, intentar imitar, por ejemplo, el alcalde de Vic, si hi ha algún tipo de directivo sobre quina ha de ser la posició sobre aquest tema. Li contesto això darrer, en tot cas, perquè precisament ahir s'ha fet executiva de la Convergència en un gràcia de Catalunya i no és jo que en som membre, segur que Unió pot molt a fer el mateix, amb els seus òrgans de direcció. Les problemàtiques de la immigració es viuen, es pateixen i en gran part s'encaren localment. Per tant, l'opinió i la posició de diferents alcaldes o gent de Convergència i Unió en grups de l'oposició, en diferents ajuntaments, amb fenomen de la immigració per entendre'ns, per gestionar, vegis tants i tants municipis del país, l'eix, la seva decisió i és sota la seva responsabilitat que s'empeny una línia determinada o una altra d'actuació. Tot això sota un paraigües d'una acció comuna de política d'immigració. Però si l'Ajuntament de Vic fa una cosa, l'Ajuntament del Vendrell pot o no té per què fer la mateixa decisió, en aquest cas, del grup municipal de Convergència i Unió de l'Ajuntament del Vendrell, per posar un exemple en concret. Sí, respecte a la primera part de la seva intervenció, de la seva pregunta, en absolut. No hi ha cap distanciament ni en les últimes hores ni en els últims mesos de la posició de l'alcalde de Vic i de la posició de Convergència i Unió. Jo vull recordar que quan l'alcalde de Vic va fer aquest plantejament fa unes setmanes o uns mesos, va sortir o es va generar un rebuig i una crítica política i no política, jo crec que desesperada contra l'alcalde de Vic. Un alcalde de Vic que va tenir la sort, va tenir la capacitat de fer una manifestació amb l'equip de govern de l'Ajuntament de Vic. I que els partits d'alguns d'aquests membres de l'Ajuntament de Vic s'han dedicat a pressionar durant tot aquest temps els seus regidors de l'Ajuntament de Vic. Vull dir Esquerra Republicana, vull dir Partit Socialista. Perquè els partits no comparteixen una realitat de l'Ajuntament de Vic, que sí comparteixen els vigatans, que sí comparteix l'alcalde de Vic i que sí comparteix l'equip de govern de l'Ajuntament de Vic. Segona consideració. Des del meu punt de vista, el que hi ha darrere d'aquestes afirmacions i d'aquestes consideracions en relació a l'Ajuntament de Vic és carregar-se l'exemplar política d'immigració i d'acollida de l'Ajuntament de Vic. Una política feta durant molts anys amb sentiment, amb coneixement i amb solidesa que ha donat grans fruits en aquest país. Perquè Vic ha estat model d'integració en relació a la immigració durant molts anys. I Vic segueix sent avui un model d'integració. El que passa és que quan un alcalde vol complir la llei i aquesta llei no és entesa o no és compartida per a les forces polítiques, llavors se'l critica. I aquí està el moll de l'os. La voluntat de destruir una política d'immigració que ha estat exemple al nostre país. I aquest és el problema. I per tant, per això nosaltres hem aquesta interpretació de fer. Convergència no és l'únic que vol complir la llei. I si la llei diu el que diu, nosaltres complirem la llei. Altra cosa és que hi ha gent que té un discurs variable en l'àmbit de la immigració. I quan convé diu una cosa, i quan convé diu una altra. Al final, aquest discurs variable d'immigració només té una connotació, que és que no hi ha una política d'immigració clara, especialment per part de l'altre partit. No hi és, perquè hi ha tres polítiques d'immigració. I tres polítiques d'immigració que al final volen, insisteixo, dinamitar l'exemplar política d'immigració de la ciutadania. Jo voldria insistir precisament en aquest tema de Vic perquè ara mateix acaben d'igualar la política d'immigració de l'Ajuntament de Vic amb la de Plataforma per Catalunya, per part d'Iniciativa. Això per una banda, i per altra banda, Josep Burgaia, que és el soci, diem, preferent de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Vic, regidor socialista, avui parlava obertament d'una mesura absolutament electoralista per part de Josep Maria Viladadal. En primer lloc, els nervis de desesperació de no tenir una clara política d'immigració fa que fan aquestes afirmacions, especialment per l'Iniciativa, perquè segurament que el seu model d'immigració i el seu model d'acollida que té l'Ajuntament de Vic és el seu. Per tant, com que discrepem en moltes coses, que discrepem en això, entenc que les crítiques puguin adreçades en aquesta ordre. I en segon lloc, jo em consta que l'alcalde de Vic ha estat capaç i ha estat esmerçant els esforços perquè hi hagi consens en tot això. La pregunta que fa Convergència i Unió a través del diputat Ramon Tremosa al Parlament Europeu, o a la Comissió Europea, perdó, és la resposta de la Comissió Europea, no és una resposta de Convergència i Unió. Les lleis orgàniques a què els he fet referència abans
tant la de protecció de dades com la d'estrangeria, que són lleis aprovades en el govern de l'Estat. I per tant, entenem que la interpretació d'aquestes normatives i d'aquestes respostes ens porta a tenir aquesta posició. Però insisteixo, no veiem tant el detall. Escolti, la política i el model d'integració i d'immigració de l'Ajuntament de Vic ha estat exemplar i ha de seguir sent exemplar. Quan això no correspon als paràmetres del partit, és criticat. Doncs miri, aquí hi ha dos models que la ciutadania ha de veure ben clars. El model de Convergència i Unió i el model d'altres partits que no autoritzen els seus regidors en el corresponent municipi, en cas de Vic, a fer la política que es fa des de l'Ajuntament de Vic des de l'Ajuntament.